Bona nit, benvinguts a la roda de premsa del tècnic del Morabanc Andorra, Joan Peñarroya. Comencem, Joan, per una valoració del partit, sisplau. Hola, bona nit. Bé, molt contents per guanyar, molt contents per aquesta vuitena victòria aconseguida i contents també pel joc de l'equip. No comencem bé, la nostra defensa d'inici de partit és tova, deixem que ens anotin en situacions de massa facilitat, però crec que després ajustem situacions i ells tenen més problemes ja a anotar i nosaltres juguem amb un ritme que ens convenia més. A partir d'aquí jo crec que hem sigut dominadors del ritme i del timing del partit i evidentment moments en els quals teníem algun avantatge i ells ens han fet algun parcial, però jo crec que la resposta d'avui de tots els jugadors és prou important i aconseguir una victòria, i a més aconseguir una victòria per 19 punts per nosaltres és per estar ben satisfets. Hola Joan, s'arriba en un bon moment doncs, al partit de Vitoria, el partit que ha de decidir si l'equip va o no a la Copa. Per nosaltres és una gran notícia, és una enorme notícia que arribem a l'última jornada de la primera volta i et diria que depenem de nosaltres per tindre opcions d'anar a la Copa. Això és un notició per nosaltres i hem d'estar molt, molt contents i a la vegada, pues, com estem, com som el club, no? Tranquils i amb ganes de... i amb la consciència clara de que aquest equip ha de millorar i hem de continuar millorant per continuar aconseguint victòries. A partir d'aquí, la setmana prepararem el partit igual, jugarem contra Caja Laboral, que és un rival d'Eurolliga, però anirem amb la idea de guanyar el partit, sens dubte, com cada setmana. Avui, Joan, 52% d'encert des de la línia de 3, és un altre dels aspectes forts, no, d'aquest equip, avui s'ha pogut explotar. Bueno, jo crec que és evident que hem tingut encert. També la defensa de Sevilla amb un jugador com Baldwin, ells tenien molta por també del nostre lloc interior amb Xermadín i es tancava molt, ens donava aquestes opcions de llançament i bueno, és evident que hem tingut jugadors que han tingut molt encert. Bueno, contents perquè n'hi ha dies que tens aquest encert, n'hi ha dies que tens menys, però el que no pot fer l'equip és deixar de jugar amb equilibri. Jo crec que hem tingut equilibri, segurament ens ha sobrat alguna bola perduda, però content del nostre lloc ofensiu. Jo crec que amb el nostre lloc ofensiu no hem tingut problemes. Partit 50 en el retorn a la Lliga, 50 teu a la CB, del Tomàs, del Beto i 100 del David. Ha estat un bon aniversari. Que siguin tots igual. I ara anem a veure si el 51 pues, és igual de bo. Més preguntes? No. Gràcies. Vinga, bona nit. Benvinguts a la roda de premsa del tècnic del Baloncesto Sevilla, Luis Casimiro. Empezamos, Luis, por una valoración del partido, por favor. Bueno, yo creo que errores muy contundentes propios nuestros, como el primer tiempo, los rebotes defensivos que nos han castigado bastante, con triples casi siempre, más en el segundo tiempo las pérdidas de balón en primera línea que nos han costado bandejas, yo creo que nos ha hecho no poder estar y entrar en el partido como queríamos, acortando las distancias, a pesar del primer cuarto y luego ya cuando hemos tenido oportunidades, esos errores yo creo que nos han condenado. ¿Preguntas? Luis, Xavi, para la radio de Andorra. ¿Sevilla crees que ha sido un poco víctima de las ansias de Copa que tiene Morabanc? Bueno, yo creo que el equipo andorrano viene jugando ya bien desde hace tiempo, ¿no? Y yo creo que ha hecho un día más pues, el buen trabajo que viene haciendo pues, para ganar en canchas como Badalona, Estudiantes, ganar con equipos complicados, plantarle cara nada menos que a Valencia el otro día. O sea que yo creo que ha seguido en la línea de su actuación más que nada.
Buenas noches, Esimera, Diario de Andorra. Por la relación personal que tienes con Joan Peña y Arroya, de los equipos que optan a la Copa, ¿te gustaría que el Andorra estuviera presente? Bueno, no es algo que me dé mucho tiempo a pensar, ¿no? Con bastantes problemas tengo con mis cosas, pero sí que por él, por Solana, que creo que están haciendo muy buen trabajo, pues se merecen posiblemente que Andorra tenga ese premio. Pero también hay otros clubes y otros equipos que están luchando por lo mismo y yo creo que al final, bueno, pues se va seguramente a resolver por Vasca Verás y por coeficiente, poco más, ¿no? ¿Tienes tema? Gracias. Gracias.